Sóc una esquena. Parlo tots els idiomes que la dansa coneix i tots ells em parlen. Tinc una mica de dansa contemporània, tinc el que enamora del nou flamenc. Tinc una mica de circ i de hip-hop, de la dansa d'aquí i de fora, amb la mirada única d'artistes diferents. Sóc totes les danses juntes i totes separades. I sé que quan ens trobem, tu en una butaca i jo en l'escenari, ens entendrem. Sí, sóc una esquena, però damunt d'un escenari, sóc molt més que una esquena.